Bon vespre, senyora. Som en Robin Hood. Per un altre home que surt de ses mare i no m'ho quedaran per una poder refregar-s'hi, Jo he vingut per robar-vos els doblers. Va, els doblers. Però a veure, vos no sou aquest que roben els rics per repartir-ho entre els pobres? No, jo utilitzo el sistema d'aquí. Jo roben els pobres i ho repartesc entre els rics. Així que va, els doblers, doneu-me els doblers. O sigui que teniu roba. Quins teixits oferiu? Però jo rob, no he parlat per res de roba. Va, ses peles, doneu-me ses peles. Joder, em pensava que em demanàveu els sous. Ses peles no hi ha problema, ja ho. Prou! Jo som en Robin Hood de ses Balears, així que va, els doblers. Molt bé, tu ets en Robin. I d'així no t'importarà que te robin, no? Dame els sous. Però què feis? Però... Oh. Ja no saben ni robar.